Hola, en este vídeo anem a veure com restaurar una imatge d'un sistema que vam crear amb Clonezilla i que ho vam guardar en un disc en xarxa, és a dir, en un NAS. Necessitem que tingui actiu l'escenari de treball, és a dir, el microtik s'està executant, el NAS està executant i vaig a crear una màquina virtual nova que albergarà un Ubuntu server que vaig crear una imatge en una pràctica anterior. En tot cas, serviria per a qualsevol tipus de sistema que hagi creat. Bé, doncs el que vaig a crear és una màquina nova que albergarà aquesta imatge. El seu nom serà Ubuntu Server 20 i li anomenaré còpia per a distingir-lo de l'original. El tipus serà un Linux i la versió serà un Ubuntu de 64 bits. La RAM és suficient amb 1 giga i crearem un disc virtual. El disc és important que tingui la mateixa mida que amb el que se va fer la imatge. Ahí sí que és important que tinga 10 gigas, que és com se va disco sistema. I la fitxera també còpia. I bueno, crearem, com us dia, és important que creem amb el disco la mateixa versió, o sigui, el de la mateixa grandària. Bé, muntaré el Clonezilla en l'IDE i també vaig a posar en xarxa interna la màquina que vaig a crear. Bé, doncs una vegada tinc ja la xarxa interna, la màquina que se va crear i el Clonezilla muntat en l'USB, la ISO del Clonezilla, i tinc un disc de sistema de 10 GB, que és el que té que albergar el sistema que vaig crear la còpia, inicie la màquina nova que he creat. Arranque el Clonezilla. I bé, en l'assistent el que anem a fer és com vam fer en la còpia, anar configurant tots els paràmetres i anem a seleccionar la connexió SSH per a poder capturar, crear, instal·lar la ISO, o sigui, la imatge generada en la màquina nova. Bé, trie la instal·lació en català, canvie la distribució del teclat, la de 105 tecles, busque la varietat d'Spanish amb la configuració en català. Inicia el Clonezilla i seleccione la primera opció, la que és de Device Image, perquè estem treballant amb imatges. Seleccione la de usar servidor SSH, que siga per DHCP, i vaig a clonar o vaig a buscar la imatge en el NAS, que està configurat en la 100.2, el port del 22, i l'usuari, en aquest cas havíem creat l'usuari 03, i el directori on està la imatge era srv /devdisk by-label datos /còpia o còpies /còpies. Clar, tenim que posar-li la ruta per defecte on ha de buscar la imatge, que és aquesta. Ara me demana la contrasenya. Entre el mode principiant i així sí que tinc que triar l'opció Restore Disk, restaurar imatge a disc local, que és el que vaig a fer. És a dir, he posat el Clonezilla, he muntat el Clonezilla en la màquina que va albergar la imatge, que és la còpia de l'Ubuntu server. Per tant, hi dono Restore Disk
I fixeu-vos que ell ja ha buscat per SSH on es troba la imatge que vull muntar. Fixeu-vos que només tinc una en el nas, doncs això és la que me demana. Li dic que correcte, ok. I també me diu en quin disc vaig a instal·lar aquesta imatge. Pues l'únic que tinc en la màquina és el disc de 10 gigas que acabo de crear, pues el seleccioni, li dic que ok, i bueno, li puc dir que comprovi la imatge abans de restaurar o no, per si a cas n'hi ha algun error, o saltar la comprovació. En aquest cas vaig a dir per defecte que sí, que comprovi la imatge abans de restaurar, i que quan acabi d'instal·lar la imatge pues que em doni l'opció, a reiniciar, apagar, és a dir, l'opció de seleccionar. Confirme, i tot seguit el que va fer és la simulació de que se va a crear bé la còpia, o sigui, de que se va a fer bé la còpia. Bé, doncs una vegada acabada la simulació, doncs començarà ja l'execució de la còpia de la imatge. Pareix que ha comprovat que la imatge està correcta. Me diu si vull continuar, li dic que sí. Vaig a dir que sí. Li dic que sí, que vull que sobrescriga totes les dades, cas que n'hi haguera. Està formatant el disc i tot seguit comença ja a copiar. Bé, i ara sí, havia escrit el swap i ara ja està fent la còpia del sistema. Ens veiem al final del procés i bé, com veu ja està acabant de restaurar la còpia de la imatge sobre la màquina nova, ja ha acabat. Diu que sí, que s'ha restaurat perfectament la imatge i acaba d'escriure les taules, acaba d'instal·lar el grup també. I bé, ja pareix que estigui allà acabant la... Bé, pareix que així està generant tot el boot de la màquina per a que siga igual que la màquina en la que van crear la imatge. Ja ha acabat. I ja me dona l'opció de què vull fer. Li dic que apagar la màquina. I ja acaba. Bé, si no tot ha anat bé, ara ja en la màquina nova ja tindré el disco amb el sistema instal·lat. Tot tan sols es quedaria, bé, ja hem llevat també el Clonezilla del controlador IDE, doncs ens quedaria iniciar-la i veure que efectivament que s'executa, que s'obri bé i que ha posat bé la contrasenya i de més del mateix usuari amb la mateixa contrasenya que la màquina que vam crear la seva imatge. Bé, diu que està executant un treball que té que executar-se. Bé, pareix que estava executant-se un treball, potser tindria alguna cosa a veure en el RAID que té muntat l'Ubuntu server original, aleshores igual estava reconfigurant algun aspecte. Bé, doncs posem l'usuari, que és admin01, i la contrasenya, que també serà admin01. Bé, com veiem, està arrencant la màquina, està iniciant-la i ens ha deixat l'obejamos perfectament. Bé, doncs amb això quedaria vist com efectivament podem recuperar una còpia, una imatge, en aquest cas, d'un sistema que havíem creat amb Clonezilla i com hem restaurat aquesta imatge en una màquina virtual nova
que hem tingut que fer coincidir tant el sistema a l'hora de configurar-lo com el disc del sistema que albergava la còpia. Bé, pues este és el vídeo. Adeu.